Amb aquest gest del president de la Generalitat, José Montilla, i el ministre de Foment, José Blanco, han quedat inaugurats dos trams de l'autovia B40. El Ministeri de Foment ha invertit 168 milions en la construcció d'aquests 7 quilòmetres de l'autopista del Vallès. En aquest context, Montilla ha destacat que pel que fa a infraestructures, l'Administració General de l'Estat ha fet i fa una inversió sense precedents a Catalunya. Així mateix, el cap de l'executiu s'ha referit a la recent sentència de l'Audiència Nacional que avala les obres del túnel de l'AVE entre Sants i la Sagrera. Crec que el ministre avui ens ha donat una bona notícia, com no podia ser d'una altra manera, respecte a la seguretat i la continuïtat de les obres del túnel entre Sants i la Sagrera. Un túnel important, una obra que ha de permetre, entre altres coses, el que tiri endavant el projecte que ha de connectar l'alta velocitat de Barcelona amb la frontera francesa. Des d'avui s'obren al trànsit els trams d'Abrera, Olesa de Montserrat i Viladecavalls, Terrassa. Quan estigui finalitzat, l'anomenat quart cinturó donarà servei a més de 2 milions de persones en un traçat que anirà des d'Abrera fins a Granollers. El cap del govern català ha remarcat que es tracta d'una infraestructura amb funció cohesionadora i que millorarà la competitivitat i productivitat del territori.